Els bisbes catalans han iniciat la jornada d'avui amb una reunió al Pontifici Consell per a la Cultura, on han estat rebuts pel cardenal Gianfranco Ravasi i altres membres d'aquest organisme de la Santa Seu. En acabar, els bisbes s'han traslladat als palaus apostòlics del Vaticà, on a les 11:30 han estat rebuts en audiència pel papa Francesc. Tots els bisbes de les diòcesis amb seu a Catalunya, els bisbes emèrits de Girona i de Solsona i els seus acompanyants han saludat personalment al Sant Pare i li han ofrenat alguns obsequis, entre ells la col·lecció de documents de magisteri de Benet XVI i Francesc traduïts al català per l'editorial Claret i la col·lecció sencera de clàssics cristians del segle XX. Després, el Sant Pare Francesc ha mantingut una reunió privada i conjunta amb tots els bisbes, tal com ho ha fet amb els bisbes de les altres províncies eclesiàstiques d'Espanya. A la sortida, el cardenal Martínez Sistac i l'arquebisbe Pujol han declarat que havia estat una trobada entranyable de gran comunió fraterna entre el papa, germà gran i exemple per a tots, i els altres germans bisbes. Els dos arquebisbes han destacat que s'han sentit molt ben escoltats pel Sant Pare i que han pogut parlar amb tots els aspectes que afecten la vida de l'Església i especialment l'anunci de l'Evangeli a la nostra societat i les doloroses conseqüències de la crisi econòmica, especialment el gran drama de l'atur. A la tarda, el cardenal Lluís Martínez Sistac ha presidit la concelebració solemne a la Basílica de Sant Pau Extramurs i ha destacat la tradició ben fonamentada de la vinguda de l'apòstol Pau a Tàrraco per portar l'Evangeli a les nostres terres. Els bisbes, els preveres acompanyants i un bon grup de fidels d'arreu d'Espanya han pregat pel papa Francesc, pels fruits de la nova evangelització i pel desvetllament de les vocacions sacerdotals, a la vida consagrada i els laics compromesos en l'Església enmig del món.